El nombre de menors interns en els centres educatius de justícia juvenil creix des de l'any 2016. Aquest any, 2019, el creixement s'ha accelerat i això ens obliga a ampliar el nombre de places d'internament disponibles. Passarem, doncs, de 302 places a 337, cosa que significarà un 12% de l'augment de la capacitat d'aquests centres. Realitzarem una inversió de 2,9 milions d'euros per posar al dia aquestes instal·lacions ara en desús, augmentant la plantilla de professionals en 22 persones i contractant serveis, entre ells els de seguretat. La incorporació de nous professionals i la reobertura d'equipaments tancats des de fa 6 anys també és una oportunitat per avançar en aspectes que són per nosaltres, pel Departament de Justícia, molt rellevants, com és el tractament de les internes amb visió feminista.